Sé que vols parlar de la Copa Quatre Barres, que és molt prestigiosa, que vau estar a l'Alguer, que tenim aquí, per exemple, un retall de l'avui que destaca que el Club Rugby Tarragona va jugar el seu primer partit fora de Catalunya precisament al Quatre Barres. Com és la Copa Quatre Barres? Quin ambient es respira? Quina experiència vau agafar? Bueno, primer una cosa, nosaltres organitzem a l'any, des d'aquest any tindrem dues activitats internacionals. Una és la que ja portem de fa 5 o 6 anys, que és que tota l'escola viatja a jugar al torneig d'Orleans al Pont de Maig, on se reuneixen més de 20 clubs, 17 francesos, nosaltres, el Glasgow escocès, el Dundee per escocès, i aquest any hi havia un equip alemà. I fa 6 anys que anem, i aquest any hem guanyat la categoria de menys 13 anys. Davant s'uneixen allà 1.000 xiquets en edat escolar. Jo estava parlant de la cirereta del pastís i tirant-lo cap a la barriga. No. És molt important. No, dic perquè quan parlem de la internacionalització, doncs mira, tenen la casualitat que hem tingut dos fites, no? Correcte. I l'altre és el Quatre Barres. El Quatre Barres és un projecte... A veure, el club català, el rugby català ha de tenir diversos miralls on mirar-se per créixer, no? Està clar que nosaltres estem a prop de França, i França és un dels punters mundials, i Itàlia també ha arribat a un nivell de professionalització i de nivell molt bo. Llavors, a principis d'any vam tenir la proposta de l'Alghero, que és un equip professional italià, doncs el seu segon equip de participar a la Lliga Catalana. Els clubs més antics de Catalunya, més complicat de moure's en temes d'aquest tipus, no ho van creure convenient. I llavors uns clubs més joves, que quasi tots militem a la primera catalana, vam decidir muntar una lliga paral·lela, que ha tingut un èxit total, ens ha permès realitzar un viatge internacional, encara que fos de 2 dies a Alguer a jugar un partit internacional, i van ser rebuts com si fossin els All Blacks, per dir alguna cosa. Va ser una experiència molt, molt bona. I com que som socis fundadors d'aquesta lliga, estem treballant en fer-lo créixer cada vegada més aquesta competició. Abans d'ensenyar la samarreta, és la segona vegada que veniu al canal català, l'ensenyarem de nou, i de donar-vos l'oportunitat que feu un apunt final, parla'ns del partit entre Reus i Tarragona el 14 de juny. Sí, el 14 de juny juguem a la segona edició de la Copa Catalunya Sud. És una competició que vam crear entre Reus i Tarragona, perquè creiem convenient que aquesta rivalitat se tenia que explotar. Sabem que té molt ressò la rivalitat d'aquestes dues ciutats, que potser ja havia desaparegut amb el tema de futbol fa anys, perquè no hi ha manera que coincideixin, i tampoc existia a nivell de bàsquet, i nosaltres hem dit, nosaltres que sempre hem tingut un pique personal amb ells, esportiu, el teníem que explotar més i que convertir-ho en una festa, no només en un partit de rugby. A poc a poc anirà creixent, i volem que sigui, que hi hagi altres actes associats amb aquesta competició cada any, que hi hagi exposicions fotogràfiques de la història dels dos clubs, coses aquestes. I ja el 14 de juny juguem la segona edició, que esperem tornar-la a guanyar com així va ser la primera edició que es va jugar a Reus. Tothom convidat, evidentment, a presenciar aquest partit, aquest duel del morro que tu comentaves que cal recuperar, perquè en altres àmbits esportius ja no hi ha la possibilitat, si més no a nivell d'èlit, i per tant recordar el 14 de juny també ho recordarem aquí. Ara la Mireia ens farà un apunt final mentre l'Àngel agafa la samarreta i l'ensenya. Aquesta és la samarreta. Aquesta és la nostra samarreta, els nostres colors són els morats, suposo que ve lligat per les joves, però ara ja cada vegada es va difuminant més, perquè la veritat és que una samarreta tota morada era complexa. Va evolucionant, vull dir. Sí, és modern, no? Sí, són samarretes entallades, sense el coll típic de polo de rugby. Això és l'evolució del nostre esport, també per donar-li més vistositat. Doncs Mireia, el consell per posar-se aquesta samarreta o l'apunt final que vulguis fer. Doncs bé, només dic que tots aquells nens i nenes que vulguin provar de jugar a rugby estan convidadíssims. Estem cada dissabte allà on entrenen al camp del Nàstic, que era on hi havia l'antic camp de rugby, d'11 a 1. Ara sí està en condicions aquell camp abans, no? Ara està perfecte. Tira el futbol. Ara està perfecte. I bé, doncs això, que els nens són el més important per tirar endavant el club, i tothom que vulgui està convidat. I després també m'agradaria remarcar, perquè, una mica del tema de l'equip femení, ja que també, juntament amb altres persones, però jo que soc d'aquí a Tarragona i he estat jugant 7 o 8 anys a Barcelona i estic cansada de viatjar, doncs
dir que estem començant amb força, que volem que funcioni i que també necessitem moltes noies per jugar. A partir dels 17 anys, tothom que vulgui també, i que al contrari del que sembla un esport violent o el que sigui, doncs, evidentment si jo jugo contra ell, és impossible, però si jugo contra persones de la meva forma física, doncs és molt divertit i ens ho passem molt bé. No, mira, ja ha quedat la doble crida feta. L'Àngel també volia fer un apunt per acabar. Només dir-te que això de que piquen fora les noies, amb elles i piquen fora. Piquen fora en molts àmbits, en quasi tots. No, però és increïble. Deixa't anar. Només una última puntualització més que se m'oblidi, és el tema de que no volia deixar passar l'ocasió de dir que una de les fites més importants d'aquest any és que tenim un equip infantil, que ha sorgit del treball de l'escola en aquests últims anys. Mai abans fins a aquesta temporada hem tingut equip infantil, han jugat la fase prèvia del Campionat de Catalunya, es van classificar per primera catalana, i ara en Copa Catalana, aquest cap de setmana tenim la final d'argent de la Copa Catalana, que juguen els nois, i que a Barcelona, a la Marbella, a les instal·lacions del Club Natació Poble Nou, i juguen contra el Poble Nou, i tothom que vulgui anar és una bona manera d'entrar al rugby, veure aquests nois jugar, perquè és realment espectacular. Estem molt contents, Àngel i Mireia, que estigueu aquí amb nosaltres parlant d'un esport noble, d'un esport important, d'un esport plàstic i d'un esport que també es practica a la ciutat de Tarragona, per molt que a vegades quedi una mica oblidat. Que vagi molt bé tot el que us depara aquest futur, que pensem que pot ser també francament molt important per la gent que vulgui practicar en condicions a l'esport del rugby. Moltíssimes gràcies. Gràcies.